Bon dia, hem cridat per informar-vos que en l'assemblea que va tindre lloc divendres passat a la Biblioteca Municipal es va donar a conèixer i es va debatre la proposta de candidatura per a les eleccions locals de 2015 que feia el Consell Polític d'Esquerra Unida. Considerem que es tracta d'una candidatura per a governar forta, ambiciosa, cohesionada, representativa de l'heterogeneïtat, com no pot ser d'altra manera, de la societat ballera. És, a més, una aposta clara per la joventut. L'edat mitjana del conjunt de la candidatura està al voltant dels 35 anys i per una renovació decidida que sume, que aprofite el millor de l'ADN d'Esquerra Unida, el millor de la història d'Esquerra Unida. A més, per primera vegada, simpatitzants, afiliats i afiliades podien alterar l'ordre de la candidatura, l'ordre en què anaven situades les persones que formaven part d'ella. A l'acabament de l'assemblea i durant tot el dia de dissabte es podia votar i alterar aquest ordre i unes 200 persones van participar en aquesta votació, tot i que el resultat final és que se va donar un ampli suport a la proposta feta pel Consell i només hi havien variacions molt lleugeres. Es tanca així la segona fase d'elaboració de la candidatura després que el darrer 25 d'octubre m'escollirà com a portaveu del projecte polític d'Esquerra Unida a la Vall d'Uixó. La veritat és que estic satisfet perquè estic convençut que es tracta d'un conjunt de persones preparades, honestes, treballadores, persones que saben el que és viure en primera persona les retallades i la baixada dels nostres drets que estem patint en els darrers anys i persones que se van esforçar al màxim per canviar de rumb la política local i per tornar a posar els recursos del poble al servei de les persones. En definitiva, persones disposades a demostrar que es pot governar per a una minoria i no només per a uns pocs. Dit això, ara que ja tenim les persones, continuem centrant-nos més encara en l'elaboració del nostre programa, del procés participatiu, que també tenim en marxa per a fer el programa, que ja vam iniciar fa unes setmanes i en el que estem tenint reunions amb associacions esportives, entitats, associacions de veïns i per barris. L'exemple més concret és que el proper dimecres, dia 12 de novembre, a les 7, ens trobarem a l'assemblea de barri al centre social del barri Toledo. Tota la informació respecte a aquestes qüestions la podeu trobar, com sempre, a les xarxes socials, a Facebook, Twitter i a la nostra pàgina web.